Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte de presentació de les obres completes de Moll i Alcover, que és el resultat d'un acord de coedició de les obres completes i de l'acte de donació del bust de Francesc de Borja Moll, que el tenim aquí, a l'Institut. Conveni que acabem de signar ara mateix. Fa un any vàrem tenir la primera d'aquestes reunions que la institució Moll venia a l'Institut. Es van fer una sèrie d'actes. Va ser una diada especialment trista perquè acabava de passar el desastre de l'aiguat, de la revinguda a Mallorca, però tot i així l'acte es va fer. I hi havia una cosa amable, que era els dos capgrossos de Fabra i de Moll, com una mica els cappares de la llengua, cadascú en el seu àmbit. Jo pensava, està molt bé, perquè va ser molt divertit, però pensava, home, capgrossos, per la feina que vam fer, potser haurien d'haver estat gegants en lloc de capgrossos, però vaja, aquí no ens hi ficarem, eh? La gràcia, al fons de tot això, és que Fabra, pel seu cantó, Francesc de Borja Moll, pel seu, van fer una aportació enorme a la llengua. I el cas de Francesc de Borja, seguidor de Fabra i de mossèn Alcover, mereix ser recordat també, i doncs, m'alegro que l'editorial, que va patir algun problema en el seu moment, s'hagi doncs, recuperat i pugui produir aquestes obres que ara presentem aquí amb la col·laboració de l'Institut. Hi ha diferents aspectes. Un és aquest, l'edició conjunta de l'obra tant de Moll com d'Alcover, les obres completes que explicaran com són, com seran, quina perspectiva hi ha. N'hi ha una altra, i és que al web de l'Institut hi ha un apartat que es pot visitar on explica qui era mossèn Alcover, qui era Francesc de Borja Moll i altres coses que els convido, després també sortiran, que els convido a visitar, perquè el diccionari català, valencià, balear és consultable i és una de les grans obres de la llengua que s'han fet en aquest país, en aquests països, si voleu. Res més, estic molt content de que hi hagi aquest acte. Estem pensant, jo imagino que trobarem un lloc adient per servar de manera permanent el bust de Francesc de Borja Moll, que avui el tenim aquí perquè ens acompanya en aquest acte, però l'Institut té llocs adequats. Estic pensant en l'Espai Fabra, en la Filològica, altres llocs on buscarem el punt més adequat perquè ens acompanyi, com els altres prohoms dels quals tenim busts o altres tipus d'escultures a la casa. A part d'això, res més, dono la paraula al senyor Antoni Mir, que és director de la nova editorial Moll i que ens explicarà alguna cosa. Endavant, Toni. Bon vespre a tothom. Benvolgut Joan Domènec Ros, president de l'Institut. Maria Pilar Perea, que dirigeix sàviament les dues sèries d'obres completes. Llorenç Carrió, regidor d'Educació i Política Lingüística de l'Ajuntament de Palma, que s'incorporarà a l'edició o coedició d'aquestes obres completes. Francesc Homs, president de la institució Moll, a qui mai podrem agrair prou des de Mallorca la seva contribució. Parafrasejant, segons qui, en Francesc és el més català dels mallorquins i el més mallorquí dels catalans. Estimats i amics i amigues, aquesta presentació de les obres completes de Moll i Alcover, respectivament, i en concret del quart volum coeditat en l'Institut d'Estudis Catalans, són aquests dos volums, primer fruit d'aquesta col·laboració amb l'Institut, és el primer acte públic en què parlam en nom de la nova editorial Moll SL, creada per la institució Francesc de Borja Moll. Cal recordar avui que la institució Francesc de Moll
de Barge Moll és una institució, una associació no lucrativa, que va néixer amb aportacions de 65 socis fundadors que, a desembre de 2015, hi posaren doblers. Ara, a desembre, farà 4 anys exactes. I posaren doblers per adquirir i salvar tots els actius de la històrica editorial Moll quan estava a punt de desaparèixer, engolida per la conjunció de la tempesta perfecta. Els deutes, els canvis d'hàbits dels lectors, la disrupció digital i una duríssima crisi econòmica, tot alhora. No es podria consentir que Editorial Moll desaparegués, que es desfés com si res, que es desfés com el que duren dos peixos de gel en un whisky on the rocks, que canta Sabina. No podrien deixar que es desfés sense rebel·lar-nos contra el tan mateix resignat tan freqüent a Mallorca davant les fatalitats. L'editorial Moll representa 85 anys d'història d'edició en català des de Mallorca. Pot mostrar un catàleg de 1.200 títols en què destaquen els tres tresors. Tres tresors de la llengua catalana, com qualificava el mateix Barge Moll. El Diccionari Català-Valencià-Balear, l'Aplec de rondalles mallorquines d'en Jordi de Racó i el Cançoner Popular de Mallorca. És a dir, la llengua completa en la seva unitat i diversitat, la tradició oral i la cultura creativa popular. Per Mallorca, Editorial Moll era i és un tresor. Per al conjunt de la llengua catalana, també. I la vàrem salvar. La institució Moll es va comprometre a continuar la tasca editorial de l'Editorial Moll amb tres objectius. Primer objectiu, mantenir viu el catàleg de 1.200 títols a les llibreries. Segon objectiu, continuar les 4 sèries de llarga durada com les obres completes de Moll i Alcover que presentava avui. Tercer objectiu, editar novetats, cercar nous públics, fer viable la tasca editorial. Sense viabilitat no hi ha continuïtat. I Francesc Homs mos ha posat ses piles amb això. Vegem què s'ha fet d'aquests tres objectius 4 anys després. Objectiu 1. Mantenir viu el catàleg de 1.200 títols a les llibreries. Què volia dir això? Volia dir que si un llibre s'exhauria i el públic el demanava, el volia comprar, Institució Moll el havia de reimprimir o reeditar. Com ho podríem pagar? Varen decidir que ho pagaríem en les vendes dels llibres del catàleg de 1.200 títols. I obrirem un compte corrent on cada llibre que es ven, l'import de cada llibre que es ven, anava en aquest compte per poder pagar un nou llibre editat o reeditat. Aquestes vendes ens han fixat la capacitat de reedició i alhora ens n'ha fixat el límit. Vegem el balanç. 2016, primer any. 54 volums reeditats o reimpresos, dels quals 24 eren l'edició popular de les rondalles mallorquines exaurides feia temps. Per als qui no siguin mallorquins, les rondalles mallorquines són el best-seller del segle XX de Mallorca, amb uns 500.000 volums venuts durant un segle. 2016, he dit, 54 volums reeditats. 2017, 22 volums. 2018, 33 volums. 2019, 32 volums fins ara. En total, a dia d'avui, que serà més a final d'any, 141 títols reeditats, reimpresos o edites. Objectiu 1 acomplert. I a més, en 4 anys ja podem dir, podem estar segurs que aquesta capacitat d'edició està consolidada. Segon objectiu, continuar les sèries de llarga durada que havien quedat interrompudes des de feia un 10 anys, com és el cas d'aquestes dues sèries. Quines eren aquestes sèries? Les obres completes de Gabriel Alomar, fill il·lustre de Palma. L'edició crítica de la Plet de rondalles mallorquines a càrrec de Grimal Guiscrafà, que són l'obra de tota una vida. I les obres completes d'Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll, motiu de l'acte d'avui, i que la seva directora o coordinadora, Maria Pilar Perea, explicarà en detall. Què han fet aquests 4 anys?
hem publicat 2 volums de les obres completes de l'Homà, 2 de l'edició crítica de les rondalles mallorquines i 2 d'Antoni Maria Alcobé i 1 de Francesc de Borja Moll. Un esforç esbraonador. El volum 4 de les 2 obres completes que presentam avui s'han publicat, ja ho he dit, en coedició en l'Institut i vull agrair especialment la implicació del seu president Joan Domènech Ros per l'èxit d'aquesta comesa. He de dir que, a diferència del catàleg, aquestes sèries d'obres completes no es poden continuar publicant sense patrocinadors. Són obres de país, obres que queden, obres que s'han de fer, però no són obres comercials. Han d'estar a les biblioteques, han de ser consultades, han d'estar a disposició dels estudiants, dels estudiosos i dels curiosos, però no són comercials. Veureu que l'edició és acurada, està feta perquè duri 100 anys, són de tapa dura, artesanalment cosits, cada llibre. Però no són comercials, no es poden pagar en les vendes ordinàries i, per tant, per continuar amb aquest objectiu, es necessiten subscriptors, vendes i patrocinis, o és una edició insostenible. Pensam en concret i agraïm el patrocini de l'Institut d'Estudis Catalans, els dels ajuntaments, i agraeix a l'avançada de TOCCO la contribució que farà Llorenç Carrió al capdavant d'Educació i Política Lingüística de l'Ajuntament de Palma. I, en definitiva, continuarem aquestes sèries a mesura que hi hagi patrocini. Avui, però, presentam un cas d'èxit. Els governs canvien, però la nova editorial Moll, la institució Moll, l'Institut d'Estudis Catalans, continuen. La nostra ha de ser, per tant, una aliança, Institut d'Estudis Catalans, Institució Moll, Editorial Moll, una aliança de llarga durada i ho pot ser. Tercer objectiu, continuar la tasca editorial de publicació de novetats. Avui que estan segurs de poder mantenir viu el catàleg i entreveïm la possibilitat de comptar amb patrocini per a les grans sèries, hem apostat per crear la nova Editorial Moll SL. Participada majoritàriament per la institució Francesc de Moll, Borja Moll, en la finalitat de conduir tot el negoci editorial. A l'accionariat hi té Antoni Moll, net de Francesc de Borja Moll, i l'empresa Mutus MKT. Jo i els membres de la junta directiva de la institució Moll ens consideram una baula més de la continuïtat de l'editorial. El que feia no tindria sentit si no posant les bases per assegurar-ne el futur. Així que ara hi incorporarem un equip jove, un equip editor, joves entre 25 i 35 anys, millennials, que es diu. L'equip de Mutus Aina Ferrero, Tomeu Canyelles, Sofia Moisés, Teresa Ita. Una generació sobradament preparada amb la voluntat de connectar amb les noves generacions de lectors. En conclusió, mantenim viu el catàleg de 1.200 títols de 85 anys de l'editorial Moll, continuem les sèries de llarga durada en l'ajut institucional i de manera destacada en l'ajut de l'Institut d'Estudis Catalans i apostam per la joventut amb la nova Editorial Moll. Gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies. Ens dirà ara la senyora Pilar Perea, que és directora de les 2 sèries que s'han esmentat, com són aquestes sèries i com les feu. Endavant. Moltes gràcies. Bon vespre. És per a mi un honor i un plaer referir-me al projecte de publicació de les obres completes d'Antoni Maria Alcobé i de Francesc de Borja Moll. El binomi format per Alcobé i Moll és absolutament indestriable. La seva relació s'inicia l'any 1917 enmig del tràfic de la tasca encastadora del canonge de Manacor, el pare de la dialectologia catalana, i s'intensificà des del 1921, quan Moll es va incorporar a l'obra del diccionari i n'esdevingué el secretari al cap de poc temps. I és ell qui s'encarregà, amb solvència i qualitat, de tancar l'obra o les obres que va encetar el seu mestre. No cal pensar sols en el diccionari català-valencià-balear, sinó també en altres projectes per la seva extensió ben ambiciosos, com ara la flexió verbal en els dialectes catalans o els 24 volums de rondalles. I molt probablement altres treballs del filòleg ciutadallencs es deriven o s'inspiren en els estudis iniciats per Alcobé.
El projecte d'edició de les obres completes de tots dos estudiosos s'inicia l'any 2003. Recordo, com si fos ahir, la conversa que vaig tenir amb Francesc Moll Marquès, encara a les dependències de Torre de l'Amor, on em proposava de tirar endavant la publicació de les dues línies. I mesos després jo li presentava, tant pel que fa al contingut com a la cronologia, les línies generals que havien de seguir les publicacions. Aquell mateix any, tot commemorant el naixement de Francesc de Borja Moll, juntament amb l'estol de conferències, actes d'homenatge, exposicions itinerants i la celebració d'un congrés en el seu honor, es van publicar els dos primers volums de la magna obra alcoveriana, dues obres inèdites que n'ofereixen una visió autobiogràfica. En primer lloc, el volum titulat «Quatre anys de vicari general, 1898-1902», descriu en forma de dietari les tasques que Alcover va desenvolupar els primers anys del seu vicariat general. El llibre dona una visió molt més panoràmica del que pot suggerir el títol, atès que un apèndix reuneix un conjunt d'anotacions redactades més tardanament, des del 1905 fins al 1929, on el canonge esbossa en poques pàgines els fets més transcendents de la seva vida. El segon volum inclou tres mostres de la seva obra ideològica. Un estudi biogràfic sobre el sacerdot integrista sabadellenc Fèlix Sardà i Salvany, amb el complement dels opuscles de Satinos de un protestante puestos en solfa por un aficionado al solfeo i algo sobre l'extinció de la Companyia de Jesús i una obra del Padre Nonell, que representen respectivament una resposta combativa d'Alcover als protestants que residien a Capdepera i una recensió sobre tres toms de Jaume Nonell que descriuen la dissolució dels jesuïtes arran de l'aplicació del decret de Carles III. Gairebé en paral·lel, el mateix 2003, aparegué el primer volum de la línia Moll, que va reunir les seves memòries. Els treballs editats fa gairebé una cinquantena d'anys, corresponents a Els meus primers 30 anys, del 1970, i Els altres 40 anys, de 1975, amb l'edició en forma d'apèndix d'unes notes breus, inèdites fins aleshores, de caràcter autobiogràfic, que havien de formar part d'un tercer volum de memòries, el que Moll va anomenar festivament Els meus penúltims 30 anys, i que van ser redactades durant els anys 80. El llibre inclou també un abundós material fotogràfic. El segon volum d'aquesta línia es publicà l'any següent, el 2004, i retrata la figura d'Alcover des de l'òptica de Moll, a partir de la biografia Un home de combat, que aparegué el 1962, any precisament de l'edició definitiva del Diccionari Català-Valencià-Balear, i any en què s'acomplia el centenari del naixement d'Alcover. Aquest treball es complementa amb els estudis reunits en el llibre Aspectes marginals d'un home de combat, que Moll havia publicat l'any 1983. Totes dues obres integren la primera part d'aquest volum. La segona part, centrada sempre en Alcover i en la seva obra, especialment en l'obra del diccionari, està formada per una sèrie de 26 articles, tant de caràcter acadèmic com de divulgació, que van aparèixer entre el 1925 i el 1984 en diversos diaris i revistes especialitzades, com també en actes de congressos, en volums d'homenatge i en altres publicacions. Aquests dos volums dedicats a l'obra autobiogràfica i a l'obra biogràfica van donar lloc al primer volum d'escrits, publicat el 2006, que s'emmarquen des del títol genèric d'Estudis dialectals i onomàstics de Francesc de Borja Moll. Aquest va plegar treballs com ara l'Estudi fonètic i lexical del dialecte de Ciutadella, obra primerenca que va aparèixer l'any 1931 a la miscel·lània filològica dedicada a don Antonio María Alcover, o obres més tardanes, com El parlar de Mallorca, publicada per Editorial Barcino el 1980 i reeditada en una versió ampliada per Editorial Moll el 1991, l'any de la mort del filòleg, passant també per escrits més breus i en algun cas no tan coneguts, com ara l'article Importància del català occidental, que es publicà el 1968 en el Boletín Interior Informativo del Centro Comarcal Leridano. El mateix volum aplega, pel que fa a l'àmbit de l'onomàstica, els llinatges catalans, llibre que fou publicat el 1959 i del qual el 1982 aparegué una segona edició ampliada. I també incorpora altres articles menors sobre aquest tema, com ara El fichero de toponímia balear, treball que consta en les actes del V Congreso Internacional de Ciències Onomàstiques que va tenir lloc a Salamanca el 1955.
Si es fa una ullada general als projectes en els quals van participar tant Alcover com Moll, s'aprecia que no van tenir una continuïtat en el temps, que un escull va interrompre, va estroncar, en un moment o en un altre, la seva continuïtat. Aquesta afirmació es pot aplicar, per exemple, tant al desenvolupament del diccionari com de la flexió verbal en els dialectes catalans, que van patir un parèntesi temporal prou prolongat fins a arribar a la seva publicació definitiva. En el primer cas, arran de la Guerra Civil i les seves conseqüències. En el segon cas, per el fet de la seva incompleció, atès que el contingut del darrer volum d'aquesta obra, que s'havia tancat sense cloure's del tot el 1933, no va veure la llum fins al 1999. I com una fatalitat del destí, la publicació de les obres completes també ha experimentat un lapsus d'uns anys que ja ha estat feliçment superat. La fundació de la institució francesa Borja Moll, l'any 2016, aportà l'oxigen necessari perquè, entre altres activitats, les obres d'Alcover i de Moll tornessin a divulgar-se. I el 2017 vam tenir el goig de veure publicat el volum dedicat al Congrés Internacional de la Llengua Catalana, que havia quedat en conserva des del 2006, tot esperant que arribessin temps pròspers que afortunadament sembla que ja són aquí. Ara la institució compta amb el coadjuvant de l'Institut d'Estudis Catalans, que finança una part de la publicació de les obres completes de totes dues línies. I amb el ferm propòsit de publicar anualment dos volums, un de cada autor, a la darreria de l'any passat va veure la llum el volum dedicat als estudis dialectals d'Alcover. Aquests quatre volums són només la punta de l'iceberg de l'abundosa producció alcoveriana. Els nombrosos treballs que resten encara per editar s'agrupen temàticament sota els epígrafs següents. L'obra ideològico-polèmica, l'obra del diccionari, l'ortografia i les normes ortogràfiques, els estudis històrics, els dietaris i les eixides, Llull i l'edició lul·liana, la filologia i els estudis sobre la llengua, les obres de pietat, les biografies, la tasca periodística, el folklore i les tradicions, les conferències, els discursos, les entrevistes i altres escrits menors. L'obra ideològica alcoveriana, que ja ha quedat parcialment reflectida en el segon volum de les obres completes, es continuarà també en un altre volum que reproduirà, entre altres escrits, Les coses en su punto, Refutación de los errores de un sacerdote publicista, don Segismundo Pey Ordeix, presbítero, contra tres fallos de l'ordinario de Mallorca, por Diquétimo, Antonio María Alcover, presbítero, un altre dels seus pseudònims, de l'any 1902. La temàtica ideològica sovint és difícil de destriar, atès que s'hi emmiralla, de la contribució periodística, que reuneix uns 800 articles de temàtica diversa, que van ser redactats en diversos períodes de la vida d'Alcover. Les intervencions a El siglo futuro, El tambor, El áncora o L'aurora, per fer referència a algunes de les seves contribucions com a publicista, s'agruparan juntament amb les rèpliques en l'epígraf La tasca periodística. Amb tot, el volum que es prepara actualment i que es publicarà l'any 2020 recull una de les manifestacions més ostensibles del caràcter beligerant d'Alcover, que té, en alguns casos, raó, atesos els atacs sovint injustificats i les desconsideracions a les quals va estar sotmès. Es tracta dels manifests, que aparegueren en el butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana i que representen alhora apunts sobre la seva vida i sobre la història del Diccionari Català Valencià-Balear i transparenten plenament l'estil discursiu tan personal d'Alcover. Com hem dit més amunt, resten, però, altres treballs per publicar. El volum que compendiarà tots els escrits d'Alcover relacionats amb l'obra del diccionari s'iniciarà amb la publicació de la lletra de convit i es complementarà amb tots els treballs que se centren tant en l'elaboració del diccionari com en els col·laboradors i els corresponsals que en diversos graus hi van intervenir. Els volums dedicats a les dietaris i les eixides reuniran tant els dietaris de viatges com els escrits on es detallen les eixides filològiques. A més dels treballs que s'havien editat fa uns anys en paper o en CD-ROM i ara a internet, la nova edició plegarà també altres dietaris o fragments d'eixides que havien romàs inèdits. El volum que reuneix els estudis històrics recopilarà treballs primerencs, com ara els estudis sobre la història de Mallorca antes del siglo XIII, l'extens treball de 1894, fonamentat en un conjunt d'articles que van aparèixer en el butlletí de la Societat Arqueològica Lul·liana, i també escrits més tardans, com ara l'opuscle de 1922, Los mozárabes baleares, passant per l'estudi sobre la Inquisició d'Espanya,
publicat en una nova edició de manera pòstuma el 1934. El volum reunirà també els treballs que el Cuber va desenvolupar sobre Ramon Llull. Aquest tema engloba també el conflicte que va provocar l'edició lul·liana, el qual va quedar reflectit en diversos números de la premsa local. En aquest cas, com en altres en què se suscita una controvèrsia entre dos o més contendents, com ara en els escrits periodístics, la transcripció no es limitarà al text del Cuber, sinó que s'inclourà la rèplica o, quan escau, l'origen de la polèmica. L'epígraf general, la filologia i els estudis sobre la llengua agruparà els escrits relacionats amb diversos camps temàtics. Es tracta dels treballs vinculats a la lingüística i la filologia, l'ortografia i les normes ortogràfiques, l'antroponímia i la toponímia, la gramàtica, la història de la llengua, la fonètica, la morfologia, la sintaxi o el lèxic. En aquest volum també s'inclourà l'obra sociolingüística, que de manera subjacent apareix decennis abans que aquesta disciplina veiés la llum. Les obres de Pietat conformaran un altre volum que plegarà els articles breus que van aparèixer al darrer decenni del segle XIX a Mallorca Dominical i els escrits posteriors, com ara el breu exercici del Camí de la Creu, Via Crucis, o la pintoresca Vida abreviada de Santa Caterina Tomassa. Aquest volum anirà acompanyat de les biografies o les notícies biogràfiques que reuniran d'una banda els textos que el Cuber dedicà a resseguir la vida de personatges dels quals rebé una influència notable, com ara Josep Maria Cuadrado o el bisbe de Mallorca Pere Joan Campins, i d'una altra les nombroses notes necrològiques de personatges contemporanis que publicà. Resten encara dos epígrafs per comentar. El primer, el folclore i les tradicions, reuneix els escrits que encaixen en aquesta temàtica i que no són presos en consideració en l'edició de l'Aplec de rondalles mallorquines d'en Jordi de Racó, que dona a terme Josep Anton Grimal i Jaume Guiscafré, i també l'obra poètica. En segon lloc, el títol genèric de les conferències, els discursos, les entrevistes, reunirà aquests escrits, com també d'altres de caràcter miscel·lani i que no són catalogables en els apartats esmentats. L'edició de les obres completes del Cuber pren com a referència els gairebé 2.500 registres del recull bibliogràfic que va aparèixer en el número 47 de la revista Randa, el qual s'ha completat amb més entrades, que encara no s'havien localitzat en el moment de publicar-lo i que actualment es pot consultar en el portal del Cuber, que hostatja l'Institut d'Estudis Catalans. Fins ara tenim, i jo diria que encara n'hi haurà més, 2.644 referències. El polimorfisme alcuberià es tradueix, com es pot intuir, en una obra immensa de la qual encara resten força elements per descobrir i per analitzar. Pel que fa a la línia Moll, enguany s'ha publicat el volum que reuneix els estudis ortogràfics i gramaticals més representatius que el filòleg publicà en primera edició entre 1931 i 1968. S'inclouen, entre altres, la gramàtica catalana referida especialment a les Illes Balears i els treballs que abracen l'ortografia i la gramàtica mallorquines, encapçalats per l'ortografia mallorquina segons les normes de l'Institut, publicat a Palma de Mallorca el 1931, i pels rudiments de gramàtica preceptiva per a ús dels escriptors baleàrics de l'any 1937. En aquest cas, atès l'interès a comprovar l'evolució de les idees gramaticals de Moll, s'ha incomplert un criteri general de publicació segons el qual, quan hi ha més d'una edició d'un treball, es dona a conèixer la darrera versió o la més completa, bé que, si escau, es poden fer observacions anotades en relació amb la resta d'edicions. Dins l'obra filològica no es poden oblidar les aportacions de Moll als estudis de tema lul·lià, iniciades el 1932 amb l'opuscle de Ramon Llull sobre el pecat d'Adam, assaig d'edició crítica, que va aparèixer al tom 5è de l'anuari de l'Oficina Romànica de Lingüística i Literatura. També s'inclouran en aquest volum els diversos treballs que Moll va desenvolupar sobre el Liber Elegantiarum. Cal recordar que el filòleg ciutadellenc, el 1982, va reunir una bona part dels estudis medievals i lul·lians i es va donar forma de llibre mitjançant els textos i estudis medievals editats per publicacions a l'Abadia de Montserrat. Aquest és el volum que enguany es prepara perquè vegi la llum el 2020. El darrer volum de l'obra filològica abraçarà un recull d'estudis sobre el lèxic, encapçalats inexcusablement pel famós suplement català al Romanisches Etymologisches Wörterbuch de Wilhelm Meyer-Lübke, elaborat per un Moll joveníssim. L'estudi, publicat a l'anuari de l'Oficina Romànica de Lingüística i Literatura durant els anys 1928 i 1931, consolidà definitivament la seva vàlua com a romanista. Aquest volum també incorporarà algunes edicions de textos i diversos treballs filològics. Moll compta, d'altra banda, amb una extensa obra periodística que arriba gairebé als 350 articles.
Aquests escrits foren publicats en diversos diaris i revistes, des dels textos dels anys 20, apareguts al Butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana o a la Vanguardia Balear, fins als publicats a El Correo Catalán o Última Hora, entre els anys 60 o 70, passant pels que aparegueren a la revista Estudia, al Diari de Mallorca o als periòdics insulars o altres periòdics insulars o del Principat. Un volum de les obres completes recopilarà tots aquests articles i també notes de premsa breus. La seva obra com a lexicògraf, incrementada mitjançant la publicació dels diccionaris, com ara Diccionario Manual Italiano-Espanyol o el Vocabulari Mallorquí-Castellà amb inclusió de les paraules típiques de Menorca i Eivissa, o el Diccionari Català-Castellà, Diccionario Castellà-Català, també tindran una certa representació en el conjunt de les obres completes, com també un volum miscel·lani que recopilarà a grans trets els epígrafs, parlaments, pròlegs i presentacions, recensions, obra rimada i humorisme i entrevistes, extrets de l'article Bibliografia de Francesc de Borja Moll, elaborada pel mateix autor i publicada dins l'homenatge a Francesc de Borja Moll a la revista Randa, la qual s'ha ampliat amb les referències bibliogràfiques corresponents al període 1979-1984 i també amb altres escrits que per oblit no hi constaven. En tot el que s'ha exposat fins ara, no és difícil de justificar l'interès i la necessitat de tirar endavant l'edició de tota la producció escrita d'Antoni Maria Alcover i de Francesc de Borja Moll. Jo diria més aviat que hi ha un excés de motivacions. Més enllà de la seva plasmació en paper, l'edició de les dues línies de les obres completes vol acomplir altres objectius, entre els quals destaquen donar a conèixer a l'estudiós, al lector mitjà i al públic interessat en aquests temes, les diverses facetes que van desenvolupar Alcover i Moll, afavorir el desenvolupament d'estudis centrats en totes les dues figures, posant a l'abast dels investigadors unes edicions rigoroses i completes de la seva producció. Promoure i col·laborar en el foment de l'interès per les seves obres, l'estudi de les quals ha despertat darrerament noves iniciatives, especialment entre els estudiants. I en darrer lloc, i particularment aplicat a la figura d'Alcover, reivindicar la vàlua de l'obra del canonge manacorí, no sempre prou valorada i en ocasions, per desconeixement o per la repetició estèril de tòpics, mal interpretada i encara menys tinguda en alguns cercles, amb una perspectiva que permeti vèncer reticències i tancar els conflictes del passat. I, arribats en aquest punt, només em queda regraciar la tasca impagable de la institució Francesc de Borja Moll i de l'Institut d'Estudis Catalans, que contribueixen a recuperar la memòria històrica de dos personatges, membres il·lustres d'aquesta darrera corporació, com també la seva obra tan valuosa. Sense llur aportació, els estudis dialectals, lexicogràfics, lingüístics i filològics sobre el català haurien romàs incomplets. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Pilar. Té ara la paraula el senyor Llorenç Carrió, que és regidor d'Educació i Política Lingüística de l'Ajuntament de Palma. Endavant. Bon vespre a tothom. Bé, dir-vos que en nom de l'Ajuntament de Palma, per nosaltres, és tot un honor poder ser avui aquí i sobretot ho volíem agrair tant a l'Institut d'Estudis Catalans com a l'Institut Francesc de Borja Moll. A més, a l'Institut Francesc de Borja Moll li voldríem agrair que mos convidés a poder participar també en la publicació d'aquestes obres. I dic això també perquè per nosaltres justament mostrar i demostrar el respecte, diria sobretot a mossèn Alcover per una banda i sobretot el compromís amb el Francesc de Borja Moll és una línia quasi prioritari, més que res perquè segurament el seu llegat encara avui entenc que se demostra que és aquí, però també és molt present a Palma. Voldria recordar que justament la gran obra que vàrem fer la feren precisament a Palma i segurament durant aquells anys Palma, a més de ser una ciutat interessant i molt important per moltes coses, en part també va ser una mica la capital d'aquests països catalans. Dit això, perquè també demostrar la presència de Francesc de Borja Moll a la ciutat, voldria recordar una sèrie de moments que també van ser importants. Justament el 1991, en la mort de Francesc de Borja Moll,
Crec que la ciutat de Palma va fer un autèntic funeral d'estat. Crec que Ventura Barcelona això estàvem més acostumats, però a Palma això no passa molt sovint i crec que, bé, jo justament tenia 11 anys, era a l'escola, record que l'escola durant una setmana i més van ser uns reconeixements i uns homenatges que crec que demostren aquesta relació que encara que en Francesc de Borja Moll no hagués nascut a Mallorca, d'alguna manera sí que triàs Palma per fer-hi la seva vida i per fer-hi la seva obra i fins i tot per fer-hi la seva dinastia, quasi, perquè també per nosaltres és importantíssim la figura de la seva filla, Naina Moll. El 1991 va ser molt important, però justament el 1999 se va fer fill il·lustre de la ciutat. Té sonor de tenir un carrer, té sonor de tenir un col·legi, té sonor de tenir un institut, i això a Mallorca tampoc no passa molt sovint. Per tant, també aquí se li demostra una mica el reconeixement que se li va donar. D'aquesta mateixa manera, el 2016, amb el primer dia Francesc de Borja Moll, quan la institució també ens va demanar la col·laboració, crec que l'Ajuntament degué ser una de les primeres que també s'hi va sumar de qualque manera. I bé, finalment també jo crec que som un moment històric que segurament escolten el progrés és molt important. La tradició de vegades s'oblida molt aviat, de vegades fins i tot els referents s'obliden, i jo crec que justament aquest poder, justament la tradició, però també diria la cultura, la llengua i fins i tot els mateixos mots, tenen un potencial transformador que són vitals i que fins i tot la humanitat necessita en el seu dia a dia. Dic això perquè justament amb aquestes obres segurament la millor part de la tradició catalana o una gran part de la tradició catalana se troben aquestes pàgines. Per tant, també per això agraeix que mos hi convidàssiu i també convid a que tothom les pugui gaudir i aprofitar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula el senyor Francesc Homs, que és el president de la institució Francesc de Borja Moll. Endavant. Gràcies. En primer lloc, donar-vos les gràcies a vosaltres per la vostra presència en aquest acte, que per la institució Francesc de Borja Moll té molt de significat i té molt de contingut simbòlic. I vull també agrair l'acolliment que ens fa l'Institut d'Estudis Catalans per poder-lo fer aquí. Aquest acte el podíem fer en algun altre lloc, però té també molt significat el fet que el fem aquí. Perquè hi ajuntem moltes coses amb aquest acte, diverses coses. No? Però també vull agrair també la feina que està fent la Pilar i que heu vist amb la seva exposició, que és precisa, és de contingut molt excel·lent. No? I li vull agrair perquè el teu avi Francesc no es va fer ric fent el que va fer, i els filòlegs d'avui tampoc es fan rics fent la feina que fan, no? Però s'ha d'agrair la feina que fan. No? També vull donar les gràcies per el fet que hi hagi aquí present l'Ajuntament de Palma, que realment l'Ajuntament de Palma sempre ha tingut una hipersensibilitat, no? Que costi que li correspon, perquè el personatge vivia a la teva ciutat, no? I llavors han sigut molt conseqüents amb la figura de Francesc de Borja Moll, no només amb el dato que ens ha donat, que l'any 91 quan va morir hi va haver com un enterrament que semblava allò, un enterrament d'estat, perquè la figura va ser molt potent, però molt potent va ser la figura. I la contribució que va fer ha estat extraordinària. Mai ens cansarem els catalans d'agrair la contribució que ens ha vingut
de les illes a la cultura catalana. Mai ens cansarem d'agrair-ho. I aquest és el sentit profund de l'existència de l'Institut, de la institució Francesc de Borja Moll. És no oblidar. No oblidar i reconèixer. I això ens permet fer coses, coses que ens fan il·lusió, puntuals, no som una institució molt potent, però fem coses de molt significat i de molt contingut. Val? Coses com la denda que hem firmat. Isidor, vull donar-te les gràcies, com a vicepresident que ets de la institució Francesc de Borja Moll, l'esforç, la dedicació, tu també formes part d'aquest ecosistema de filòlegs, no? Però hem trobat al final un compromís entre la institució Francesc de Borja Moll i l'Institut d'Estudis Catalans per continuar avançant i fent coses conjuntament, no? Que després diré alguna petita cosa. Però moltes gràcies per la teva contribució també, com gràcies Pilar per la que tu també fas. No? Jo només us vull dir que demà és el dia de Francesc de Borja Moll. Vam institucionalitzar el 2016, que és el primer any que es va crear la institució Francesc de Borja Moll a partir de la fallida que va fer l'editorial. I ara hem passat 4 anys, com tu ho has explicat, 4 anys. Demà és el dia de Francesc. Vam voler institucionalitzar un dia, un dia. Un dia que intentarem que tots els anys, aquest dia, es facin coses entorn de la figura de Francesc de Borja. Se'n fan moltes a Palma, menys a Barcelona. Per això hem fet aquest acte avui, no el dia 10, però sí la vigília del 10. I per això s'ajunta en aquest acte un acte simbòlic que recorda el personatge, la figura. No? Però demà és un dia que també hem posat en marxa una cosa que se'n diu un concurs de rescat a mots. Que si vols després ho comentes. No? És un concurs que entra a les escoles i entra a totes les escoles a les illes i no només a les illes, sinó també ja a Catalunya també. I els joves els convida, a motiu del dia de Francesc de Borja Moll, a fer un exercici, una pràctica lingüística d'identificació d'algunes paraules i entorn d'elles fer uns exercicis, fer unes pràctiques lingüístiques. No? Es permet abocar el personatge, explicar-lo a les escoles, que és el que ens interessa. És el més important, mantenir-lo viu en les escoles. No? És una de les nostres línies. Fem moltes cosetes, fem moltes coses, les que ha explicat doncs, l'amic Toni, però la institució té per finalitat això, no oblidar un personatge d'una potència i d'una energia tremenda. I jo encara el recordo, perquè la vaig respirar, aquella energia, perquè el vaig conèixer, vaig conviure, era jovenet, vaig tenir temps per poder xuclar aquella bonhomia, aquella profunditat, aquella autenticitat, no? Aquella persona que no ha estat mai criticat ni contestat per ningú, per ninguna tendència política, de cap signe. Algú que hagi entregat la vida a fer la contribució que ha fet doncs, a la llengua catalana i que no ha estat mai contestat per ningú ni criticat per ningú i quan es mor tots els carrers s'omplen, és que hi ha d'haver alguna cosa de molta autenticitat. A les illes se l'estimen molt, és veritat. És un gran, senten un gran orgull per la figura del teu avi, Francesc. Un gran orgull, i tu ho saps. Tenim aquí un net de Francesc de Borja Moll, no? Un gran orgull. A Catalunya és un respecte, perquè no vam tenir tampoc tanta possibilitat de linkar. No? Però la institució de Francesc de Moll, el que intentarem és que això es mantingui viu. I el record de la persona i el personatge i la seva contribució i el seu llegat, tot això sigui viu. De fet, és molt important que tots aquests pilars que té la cultura catalana, que en té molts, tots aquests pilars, doncs, home, els mantinguem vius. No? I no és feina de masses, això, és feina de gent sensible, de gent compromesa, de gent interessada, gent motivada. Si molt poca gent pot fer moltes coses, un personatge va fer molta, una contribució tremenda a la cultura. Un. Bueno, doncs nosaltres, la institució a la que obrim els que esteu aquí, que vulgueu apropar-vos-a, fem
cosetes, intentem fer coses que ens permetin mantenir viva el record i el llegat doncs, de Francesc de Borja Moll. No? Estic molt content de que haguem signat aquest acord, molt content i molt agraït. I penso que no serà l'últim, i farem més, perquè hi ha una cosa que ens hem proposat, no? Que és fer entrar les noves tecnologies a l'ús del diccionari. I ja hem començat, a fer coses, i tenim molts projectes, no? I amb perseverància i amb esforç acabarem de fer totes aquelles eines que siguin útils a la gent per utilitzar i aprofundir en les més de no sé quantes mil, dos milions de... Bueno, de cèdules n'hi ha 2 milions, no? 2 milions de cèdules. Va recórrer tot el territori dels països catalans recollint totes les expressions i les parles de tots els pobles i de la gent i les va compilar amb unes cèdules que després d'aquí va sortir un diccionari de 160, 170, 156.000 paraules que són les que fem servir nosaltres més habitualment. Però darrere hi ha 2 milions de referències. Això és un gran tresor. Això arriba a la nostra neurona. I això a la neurona doncs, coi, estructura. I llavors fa que les persones es comuniquin, facin coses, etc. No? Doncs, hi ha un home que es va dedicar la vida a fer això. Per això quan es va morir la gent va sortir al carrer. Perquè era autèntic. Era autèntic. Era un esforç veritablement autèntic. No? I per tant, la institució Francesc de Borja Moll no ens en cansarem d'agrair i no ens en cansarem de fer recordar i no ens en cansarem de parlar i no ens en cansarem de protegir tot el seu llegat. Però vull acabar només dient, Toni, moltes gràcies per tota la feina que també esteu fent des de la institució i des del que hem fet, perquè la institució neix quan l'editorial Moll fa fallida. I, com s'ha dit, recorrem a la via judicial i rescatem els més de 1.000 i escaig, 1.200 diguem-ne, llibres. No? Però fer una editorial avui és una ruïna. És a dir, fer una editorial avui és una ruïna. No? Les editorials clàssiques totes s'han reciclat. Estem fent un gran esforç de reciclatge de l'editorial Moll. Per això haureu vist amb un logo Moll Nova Editorial. Nova Editorial. Amb el concepte més modern d'editorial. I us han explicat que ja portem 4 anys i hem fet 141 edicions de nous llibres. I els hem posat al mercat. I els hem venut. I els hem venut. No només editem, sinó que també editem i venem. I amb el que recollim, tornem a editar. Guanys, marges, beneficis... Tots els reinvertim, òbviament, tot. Però el sentit d'això és una nova editorial compromesa amb la cultura del nostre país, amb la cultura de les illes, amb la cultura del País Valencià, amb la cultura dels territoris de parla catalana, per anar buscant aquelles, diguem-ne, edicions que realment tinguin qualitat, qualificació, que contribueixin. I el nostre sentit és fer que aquella editorial que en el seu dia es va començar per la família Moll, i que va haver un moment que la crisi us va esbarlar, doncs la voluntat és tornar a abocar marca Moll editorial amb un nou concepte de gestió de l'editorial, que és el que està fent la institució. La institució ja fa coses en el camp de la promoció, de la difusió, i ara ja tenim un braç per editar i tornar a editar obres que creiem que s'han de mantenir i que s'han de promoure. Res, només dius a vosaltres que avui estem contents perquè estem en les vigílies el dia de Francesc de Borja Moll, contents perquè estem aquí a l'Institut, contents perquè aquesta casa sempre ha tingut una sensibilitat, i el Joan Domènech com a president, una sensibilitat per seguir col·laborar amb les coses que fem, contents perquè la iniciativa és de la societat civil, és de gent de la societat civil, contents també perquè tenim recolzament. I avui fem una darrera coseta, que és que entreguem aquest bust a la institució. És un gest,
en aquesta casa hi ha de ser. Sempre hi ha sigut. Els filòlegs sempre ho heu tingut present, però volem que estigui present físicament. I per això l'hem portat. I avui us el dipositem. Però avui no s'acaba això. El que volem és fer un dia un acte solemne a la que convidarem a la consellera de Cultura de les Illes, la consellera de Cultura de la Generalitat, l'Ajuntament de Palma, us convidarem, i volem, quan hagueu decidit a on el poseu, hem de fer un acte solemne. I buscarem un acte solemne, buscarem un acte culturalment significatiu i solemne. I us demanaríem que no ens el poséssiu en una raconada, que ens el poséssiu en un lloc que quan la gent entri, els joves entrin a l'institut, diguin, qui és aquest? I preguntin, qui és aquest? Això és el que ens interessa, que preguntin qui és aquest. I algú digui, no saps qui és aquest. Eh? I li entri el cuquet d'anar a buscar qui és Francesc de Borja Moll i a veure si li entra alguna del que ell era en vida. No? I farem un acte solemne. Tornarem a buscar una excusa per tornar-nos a trobar i fer un acte solemne. Però moltes gràcies per la recepció. Aquí us el deixem en dipòsit i esperem tornar-nos a trobar per fer una festa, per veure, doncs, fer una festa una mica més solemne, no? Més... i esperem que aquell dia no ens plogui. Eh? Ens plogui. I finalment, gràcies a vosaltres per escoltar-nos a tots nosaltres amb això que estem fent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Quedem emplaçats quan trobarem el lloc que no serà massa difícil de trobar, i el que serà més difícil serà fer coincidir les agendes de les conselleres. De les conselleres. Però potser els no farem tant venir, els farem venir, els farem venir. Els farem i venir. Ja buscarem aviam quin tipus d'activitat, una nova publicació o el que sigui un dia complet. Moltes gràcies per la sessió del gust, estem molt contents per la col·laboració i per aquesta sessió. Ara baixarem, els que estem a la taula, a primera fila, perquè el senyor Amadeu Corbera, que és musicòleg, ens presentarà l'actuació musical amb peces inèdites d'aquest gran compositor que va ser Baltasar Samper, amb la soprano Susana Puig a la veu i Guillem Martí al piano. Per tant, doncs, mentre vosaltres us acosteu, nosaltres passarem a la primera fila. Bon vespre. Bon vespre a tothom i gràcies per convidar-nos, per convidar-me a mi també, a prendre part d'aquest acte de presentació de les obres completes d'Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll. Dos dels catalans insulars de Mallorca i Menorca més il·lustres, sens dubte, del segle XX. Dos homenots sense els quals, i ho sabeu millor que jo, no podem entendre la cultura i la llengua catalana contemporània. Per desgràcia, són moltes les qüestions que queden per resoldre sobre la nostra cultura del segle XX. Un segle fosc, amb dues dictadures, una gran guerra, diverses revoltes i episodis repressius, assassinats i exilis. Sembla que el segle XXI torna a començar igual. Una de les qüestions dels buits més flagrants és, doncs, el de la música. Aquest camp d'estudi i d'interès tan essencial per a qualsevol societat i individu, però tan repetidament ignorat sempre per la història oficial i oficiosa. La nostra, d'història de la música, és com solia dir un professor que vaig tenir, un oceà buit d'ignorància, amb petites illes de coneixement. Coneixem Pau Casals o Frederic Mompou, coneixem els Segadors o la Balanguera, coneixem ja millor Maria Alma Bonet o Raimon o els Peig i Charango, i darrerament, qui més qui menys, haurà sentit parlar de Rosalia. Però no tenim encara un relat propi, diferenciat, unificat i coherent d'aquesta història de la música dels Països Catalans en relació a la resta d'esdeveniments o transformacions socials del nostre país dels darrers segles i dècades. Baltasar Samper és una víctima paradigmàtica d'això que dic. En la seva figura hi conflueixen totes les derrotes, contradiccions i canvis històrics i estètics del darrer segle. Nascut a Palma, el 1888, fill d'una família de músics, als 19 anys va venir a estudiar a Barcelona amb Enric Granados i Felip Pedrell.
on ben aviat es va començar a relacionar amb els cercles inquiets, el noucentisme i el republicanisme. Sempre, però, amb una mirada posada a les Balears. Es definia a si mateix com a català de Mallorca. I amb ell, des de la seva contribució científica, artística, musical i compositiva, les illes havien de ser part del discurs estètic i, per tant, polític, del noucentisme republicà, de la construcció d'una modernitat catalana que culminaria d'alguna manera el 14 d'abril de 1931. Un mallorquí, per tant, republicà, catalanista i progressista, com Esbert o com Alomà. Durant els anys 20 i 30, Sant Pere figura entre l'elit musical i cultural de Catalunya i en l'avantguarda de l'estímul de la modernitat musical i nacional del país. El trobam, per exemple, en el comitè de benvinguda Arnold Schoenberg el 1931, o Manuel de Falla l'any 1925, amb Stravinsky en els seus concerts a Barcelona als anys 20, amb Companys i Ventura i Gassol fent part de la ponència de música de la Generalitat, amb Casals dirigint l'orquestra i estrenant les seves obres, amb Rafael Patxot treballant per l'obra del cançoner popular de Catalunya, o amb Josep Carné, sempre, amb qui l'unia una bona amistat. Carné, precisament, juntament amb Maria Antònia Salvà o Miquel Ferrà, són els poetes preferits de Sant Pere. Carné, que a més de mi, que era el poeta més reconegut del seu temps, amb Ferrà havien estat companys d'institut i de saraus i inquietuds culturals a Palma i a Barcelona. Maria Antònia Salvà, en canvi, era una vella amiga de la família a qui Sant Pere considerava la seva poetessa preferida. No he trobat cap altre poeta català que cantés tan netament, li deia el músic en una carta. D'aquests poetes són les cançons d'avui. Glosa, de 1922, amb lletra de Maria Antònia Salvà, és el primer dels 7 lied de Sant Pere amb poemes de la poetessa Lluc Majorera. A part d'un altre poeta per a d'un altre poema per a cor, l'estiu, mai estrenat, i uns goig a la lloança de la santa mallorquina Catalina Tomàs de 1933 per a veu i orga. Esquerzo i Amor tinc por són cançons sobre poemes de Miquel Ferrà, l'amic d'estudis i descobriment estètic. Esquerzo és de 1919, segons es diu en una edició dels anys 30. Per a la primera publicació, a partir d'una còpia manuscrita, la trobam a l'Almanac de les Lletres de 1921 que impulsà a Mallorca Joan Pons Marquès. En canvi, Amor tinc por i Una esperança tardana formen part del darrer grup de cançons que Sant Pere va compondre just abans de la guerra. Eren part d'un cicle de 6 cançons inèdites que el músic va enviar a un concurs musical, no sabem quin, diu en una carta a l'amiga Salvà, amb poemes precisament de Carné, de Ferrà, de Salvà, de Sol de Vila i de Casas Homs, que es devia estrenar com a poeta, no ho sé si algú sap aquí, si Josep Maria Casas Homs també era poeta, el març de 1936. Tanmateix, aquestes cançons no ens consta que s'arribassin a estrenar mai. Glosa i Esquerzo foren editades als anys 30, però oblidades modernament dins el repertori liderístic o cançonístic català. Sant Pere, que va compondre 21 cançons per a veu i piano sobre poesia catalana, i en total, prop de 40 cançons d'aquest gènere amb arranjaments de cançons populars, no és reconegut avui en dia entre el grup referent de compositors de cançons catalanes, Manuel Blancafort, Frederic Montpou i Eduard Toldrà, tots ells, per altra banda, molt bons amics seus. El seu és un repertori oblidat, com ha estat la seva figura fins fa ben poc. Tot just ara, gràcies a actes com avui i a la gran notícia, i deixeu-me que insisteixi, la gran notícia del retorn del seu llegat a Mallorca, l'estiu de 2018, el començam a treure de l'ostracisme. Han passat més de 50 anys de la seva mort i 80 del seu exili perquè aquesta música torni a sonar i el seu nom, tan present en la vida cultural i musical catalana de principis del segle XX, torni a fer-se present. Com dèiem al principi, en Sant Pere conflueixen les contradiccions i fracassos de la cultura catalana del segle XX. Dictadures, una república de curta durada, un exili forçós, un oblit sistemàtic, institucional, una fortíssima repressió cultural i una recuperació d'aquesta cultura eixorca i descompensada. O l'aportació insular a la cultura catalana, a banda, això sí, de la llengua que, com avui celebram, ha estat poc considerada. De qui és Sant Pere? Era un mallorquí massa catalanista i progressista per aquella i aquesta Mallorca? O un català massa mallorquí per aquella i aquesta Catalunya?
o un català en conjunt, que ho era i ho és massa als ulls d'Espanya, o massa espanyol a Mèxic. Són eloqüents les paraules de l'amic Miguel Prados, metge andalús, l'endemà de l'enterrament de Sant Pere, a l'amic que tenien en comú Jesús Baligai. Deia Miguel Prados, «Él tuvo hasta el fin esa maravillosa y casi inútil responsabilidad por los destinos de la investigación musical en México. No le interesaban ya las cosas europeas, solamente las de aquí le preocupaban. Fue mexicano, fue español, es idiota preguntarlo. Fue una persona dignísima». Moltes gràcies. Sense més dilacions, que suposo que heu vengut a escoltar aquestes cançons, en Guillem i na Susana mos cantaran aquestes quatre cançons, Glosa, Esquerzo, Amor tinc por i una esperança tardana, que com que n'hi ha moltes sempre ens embullem. Moltes gràcies.